estem ja posant punt i final a unes jornades formatives que es realitzen, un concurs intern que val per a que els bombers es perfeccionen les seues pràctiques i que puguen veure altres companys com quins mitjans i quines actuacions tenen front a un accident de trànsit. Són unes jornades que van molt bé per a millorar les nostres pràctiques i que també en un poble com avui, Sagunt, donen a conèixer a tot el municipi com es treballa i a més poden vindre a visitar públic i gent que està formant-se i està treballant per a ser bombers del futur.